pues inicialment pot demanar cita prèvia, així la persona pot vindre l'horari que ja puga tindre disponible i en aquesta cita fer una primera inscripció fonamentalment a partir de la base de l'edat que uno tinga. Més jove, més major, quines referències puga tindre, quina xicoteta formació puga tindre, experiències laborals i a partir d'ahí veure si podem redirigir-lo a formació reglada o altre tipus de formació que se pot fer des de la vora, com certificats de professionalitat, que n'hi ha 3 nivells diferents de certificats de professionalitat segons el nivell de formació que tinga cada persona. Pràctiques tant individual com a nivell grupal, individual en una sessió d'orientació o en diverses, el que cada persona puga necessitar, i després a nivell grupal se fan dinàmiques de grups segons el que cadascú necessita treballar en aquest moment, de com fer un currículum, serveis labora, com buscar treball en labora i en altres llocs, com afrontar una entrevista de treball o qualsevol requeriment que la gent pugui necessitar. Se pot demanar cita presencialment ací o mitjançant la web o l'aplicació de Punt Laborar.